El Ministeri ja ha publicat l'acord adoptat pel Consell Interterritorial de Salut per aturar l'avanç del coronavirus arreu de l'Estat. Ara les autonomies afectades tenen 48 hores per executar les restriccions, encara que en aquesta reunió, la d'ahir, votassin en contra. Les limitacions seran per als municipis amb més de 100.000 habitants que tenen una major incidència del virus, més taxa de positius i una alta ocupació de les UCIs. Les mesures són similars a les que ja es van decretar durant l'estat d'alarma i van des de la restricció de moviments fins a la reducció a la meitat de la capacitat dels bars i dels restaurants. També limiten a 6 el nombre de persones que participen en una trobada familiar o social. Agre debat el que s'ha viscut avui a l'Assemblea de Madrid, on els principals grups de l'oposició han acusat el govern de la comunitat d'anteposar els interessos econòmics a la vida de les persones en la gestió de la pandèmia. La presidenta de la comunitat, Isabel Díaz Ayuso, ha defensat la gestió de la crisi sanitària que està donant a terme al seu executiu i ha negat que suposi acatar l'ordre ministerial que s'ha publicat avui, tot i que sí que ha anunciat que la durà als tribunals. El problema es su insistencia en poner por encima la economía, la de algunos, a la vida de la mayoría. Cumpla como es su obligación la orden ministerial. Adóptala para Madrid, pero es cumplimiento obligado. Es una cuestión de salud pública y es una cuestión de Estado, no un asunto simplemente de un gobierno. Esta comunidad no está en rebeldía, este gobierno no está en rebeldía y cumplirá todas las órdenes de manera estricta porque no somos como sus socios independentistas. Ahora, eso sí, iremos a los tribunales nuevamente, como hicimos con el pase de fase, para defender los intereses legítimos de los madrileños y que las medidas se ajusten a la normativa, a la realidad, que sean objetivas y justas.